Hola, soc Pau, què tal, com esteu? Benvinguts a un nou vídeo i avui estic un poc nerviós. I és que surto molt de la meva zona de confort. És el meu primer vídeo d'exploració urbana i fotografia urbana. El primer de tot és que el lloc que vaig és un hospital abandonat, cosa que me fa respecte, primer de tot. I segon, és que quan buscava informació, a part de trobar informació bastant ratllada, m'he trobat que Clavero fa 5 anys ja va gravar un vídeo allí. I és que no solament és això que va gravar ell, el vídeo, és el que va passar dins aquell vídeo. Va entrar en aquell hospital i sabeu que hi ha un guàrdia dient-li, entre comillas, mig loco, y els va amenazar com aquí veureu. Te dejo, no te vas a ir. No me ponga la mano encima que te meto una que te cagas, ¿eh? ¿Le estás poniendo tú la mano encima, señor? No, yo le pongo la mano en la mochila para que no se vaya. El DNI tuyo. Pero podemos... No, tranquilo, tranquilo. Si no, si estoy calmado. Entonces está la polla de vosotros ya, ¿eh? Aquí. Quítate eso de la boca. Que te quiero ver qué cara tiene de gilipollas, así. Tu també. Cosa que em posa en alerta per si hi ha algú allí, si ens veu o passa alguna cosa. Però bueno, aquí se fa de tot per treure bon contingut. Ara anem a buscar un amic que m'acompanyarà. I bueno, anem cap allí i ens trobem a l'entrada. Vale, va. 3, 2, 1. No pot ser. I este gravo jo. Vale, ja estem a fora del recinte que volem entrar. Estem aquí a la costa de Tarragona. El meu amic ja està gravant. Dis algo? Buenas. El meu amic se diu Franco, és d'Argentina-Uruguai, parlarà bastant castellà perquè és la seva llengua. Espero que me sentiguéssiu bé, perquè estem aquí a la costa, com ja he dit. Com se me veu ara aquí? Se me veu bé? Sí, lo que no sé si está grabando. ¿Está grabando? Vale, pues com veieu, per aquí és on volem entrar. L'únic que està passant molta gent, més gent de lo que m'esperava en un diumenge. Estarem acabant de pegar la volteta i mirarem on podem entrar més segur i d'una forma de que no mos vegin. Pues que provem ara en ràpid o què? Cuando haga la vuelta. ¿Necesitas ayuda? Espero que no. A ver. Fem ara. Rápido. ¿Qué hacemos? No vamos. Què collons fot una persona aquí dins, tio? Sí, tenim que sortir. No tenim que saber res aquí. Després ja vindrem a fer fotos igual. Es que no lo he visto verlo. Sí. Muy viejo tiene que estar para... Ja, home, és que damunt era una persona vella, en un tronco, saps? És que, what the fuck? Sí, no, me n'anem, Què?
Vale, pues com ja heu vist hem intentat entrar, a mi se m'ha esgarrat la puta jaqueta, una North Face, que és que jo també soc gilipolles de ficar-me a la cintura, però a veure, és la primera vegada que salto una cosa així. I ho havíem aconseguit en un primer moment, hem aconseguit sense cap problema, mos hem amagat i quan mos hem amagat i hem estat a punt de sortir per anar a envoltejar la cosa, mos ha aparegut... Què mos ha aparegut? Un hombre. Un home, però un home de... Sí. Un bastón. Ha vingut per la zona on estàvem mirant, ha fet una vista, no sé què, i després ha tornat. Pero es que nos ha visto 100%. Sí, claro. és que a veure, hem sortit perquè no sabem si ha trucat a la policia, no sabem què fot este tio aquí dins, perquè jo sí que havia llegit que hi havia un guàrdia dins, saps? Però no m'imaginava que hi havia un puto guàrdia dins, saps? Hemos salido Sí. y ha vuelto al mismo sitio y ha hecho lo mismo. Ha Sí. mirado un poco y se ha vuelto para atrás. No ha dicho nada. Ja, i és que el més fort és que hem estat mitja hora mirant per on podíem entrar i no hem vist a ninguna persona, tio. No hem vist a ninguna persona. I de cop este està tio... És que este tio no pot saltar. És que este tio està aquí fent de guàrdia o algo, tio. Justo cuando hemos aparecido, ha aparecido él. Sí. Y cuando nos hemos ido también. Sí, sí, sí. No se ve, tío, qué puta rayada, loco. Pues després de lo que va passar, vam intentar mirar les nostres opcions de què fer, si entrar una altra vegada, si fer fotos per fora i ja està, però vam pensar que entrar ja estava molt difícil. I és que la veritat era molt difícil fer el vídeo en una persona dins que te vol fotre fora, clarament, saps? Però és que una cosa que tenia clar és que no vos volia deixar sense el propòsit del vídeo, que era visitar un lloc abandonat i poder fer una exploració urbana i fotografiar allí. Ara mateix estic sol, estic gravant en un altre dia, ara mateix són hores lectives, si ma mare me veu, mama, perdona'm. Ara estem en direcció cap a una urbanització abandonada. Dels anys 70-80 era una urbanització per a rics, ara quan estiguem allí ja us explicaré millor. A l'estar sol me costarà un poc més un dels objectius que tenia, que és fer fotografia urbana. Tindré que fer autorretrat, no sé com sortirà. Espero que pugui completar el vídeo com realment desitjo. Vale, pues ja estem a la organització, en plan, estem a la entrada, però ja tenim un petit problema, i és que la ubicació que és de l'hostal aquest que volem anar, no la tinc. Vull dir, està per aquí, però no la tinc. Vale, després d'un rato mirant, ja hem trobat el lloc i anem cap allà. Vale, pues ja estic dins de l'hostal. La entrada ha sigut molt fàcil, m'ha tret tensió al veure que no hi ha ningú cartell, ni hi ha ninguna reixa ni ninguna porta que te prohibís entrar. Així que això, anem a veure un poquet de l'hostal per dins, com és, anem a treure unes quantes fotets de lo que vaig veient i tal, ok? Ara mateix estic a la planta baixa, a la primera planta, com que heu vist la recepció, que és el que vos he fet la petita introducció, i aquí detrás hi ha una xemeneia, que jo crec que això suposo que devia ser pues, part de la recepció. Vale, de la recepció passem a esta sala que té un compartiment en diferents. Això té pinta de que devia ser una cuina, pot ser? No ho sé. Això té pinta de ser lavabos. Vale, pues ja he visitat la primera planta, com estareu veient ara mateix. Està tot ple de diferents habitacions. La veritat és que tenen bones fotografies, tio. L'únic que estic un poc cagat perquè és que estic sol aquí i realment, pues... no sé, saps? Però bueno, volia aprofitar per fer una parada i explicar-vos un poc aquesta urbanització, la seva història. Aquesta urbanització va aparèixer sobre el 1970, del 1970 al 1980, i era una urbanització pensada per a rics. Aquí hi havia pista de tennis, pista de futbol. Encara me pareix que des del satèl·lit se poden veure algunes pistes de tennis abandonades. L'únic que detrás hi havia bastants problemes, hi havia bastantes coses fosques, per dir-ho d'una forma. I és que una de les principals raons per què se'n va anar al garete en aquell temps tota aquesta urbanització va ser perquè el constructor de tota aquesta urbanització va construir en zones verdes i sense permís, que a més estimava als seus treballadors, les deia que els pagaria
i no els pagava fins a un punt que va explotar tot això. I també quan ja estava començant a fer bola tot això que us he contat per a que la gent se n'anés d'aquesta urbanització, va haver un incendi per estos boscos que hi ha alrededor, cosa que evidentment va fer que se n'anessin la majoria de veïns, en la qual se va quedar una urbanització abandonada, tot i que en el temps s'han recuperat, hi ha diferents terrenys en venda i ara mateix, si vens aquí, està superviva aquesta urbanització. Que no hi ha molta novetat, simplement que guanyem altura i poca cosa més. Vale, pues a la tercera planta no hi havia res, de nou, o sigui, era el mateix, i ara mateix estic a l'última planta, que ja és el terrat, que és tot això. Bé, després de fer esta petita exploració i explicació de lo que és l'hostal, de fer unes quantes fotos, ara baixaré, aniré a buscar el trípode i faré alguns autorretrats, així que anem a pillar el trípode, intentem fer algun autorretrat rapidet i ja està, bon anem, que estic mig cagadet. You repair my weakness, satisfy